Ah! Sona molt fort. Està bé? Se sent bé? Sí. Bueno, hi ha cadires aquí davant per si la gent vol seure. Al davant, així serà més fàcil. Bueno, doncs bona tarda a tots i a totes. Estem molt contents i molt agraïts que sigueu aquí, la gent del barri, la gent que ve d'altres ciutats del Baix, i molt agraïdes de poder comptar també amb aquests ponents que són l'hòstia. Avui estem aquí perquè volem presentar una candidatura municipalista de cara a les eleccions municipals del 2019. Una candidatura que volem, la nostra proposta, com sempre, és que sigui anticapitalista, feminista, republicana i autodeterminista. Avui ens acompanyen quatre representants de les quatre organitzacions polítiques que recolzen aquesta candidatura, que són Alternativa d'Esquerres de Cornellà, Pirates de Catalunya, la CUP i Som Alternativa. Després, més endavant, us els presentaré, però jo crec que abans convé fer un breu resum, molt breu, de què és el que ens ha portat fins aquí, d'on venim i per què avui estem fent aquesta presentació d'aquesta candidatura. Com bé sabeu, a Cornellà portem, no sé si més de 30 anys ja de govern del Partit Socialista aplicant polítiques neoliberals, autoritàries i d'alguna manera Alternativa d'Esquerres de Cornellà es va presentar, o sigui, es va crear al febrer del 2013 per donar-li una mica la volta a aquestes polítiques que s'han aplicat durant tot aquest temps a la ciutat. En part perquè tampoc han tingut una oposició real en l'Ajuntament. En la majoria de casos va recolzada o amb el suport, diguem-ne, crític tant d'Esquerra Unida i Alternativa, Iniciativa Verds, com fins i tot de Convergència i Unió en el seu moment. Aquest suport és el que al final també fa que les polítiques dels socialistes tirin endavant i continuïn fent-ho a data d'avui. Des del punt de vista del Parlament de la Generalitat, nosaltres participem dintre de la CUP Crida Constituent i vam anar a les eleccions del 27 de setembre del 2015 i també a les darreres eleccions al Parlament de la Generalitat del 21D. A les passades municipals, Alternativa d'Esquerres de Cornellà va anar dins d'una candidatura que era Cornellà en Comú, Crida per Cornellà. La vam fer amb totes les organitzacions i també persones a títol individual que recolzaven uns punts de ruptura que no deixen de ser un ideari polític i una forma de funcionar que des d'Alternativa d'Esquerres sempre hem defensat. Va haver-hi converses en el seu moment, a les eleccions del 2015, per les municipals, va haver converses amb tots els partits d'esquerra de la ciutat i en aquell moment Esquerra Republicana va decidir que preferia anar en solitari i Iniciativa Verds, Esquerra Unida Alternativa, no va acceptar els punts de ruptura. Això va fer que aquestes dues organitzacions no participessin de Cornellà en Comú, Crida per Cornellà. Més recentment, Podem i Ecos han desdit i això ha motivat que a principis d'aquest any hi hagués, es van fer dues assemblees que van permetre que d'alguna manera i de forma acordada es decidís dividir el grup municipal de Cornellà en Comú, Crida per Cornellà, en dos grups. Per una banda, Cornellà en Comú, ja sense Crida per Cornellà, i per una altra banda, Alternativa d'Esquerres de Cornellà, Pirates de Catalunya.
Però bé, ara això és una mica el passat i avui ens tornem a presentar o volem proposar aquesta candidatura per les properes municipals mantenint el mateix ideari polític, els mateixos punts de ruptura que vam defensar en el 2015 i amb la mateixa forma de funcionar. Aquest cop ja ho fem amb Som Alternativa, amb Pirates de Catalunya i amb la CUP i ho fem amb molta il·lusió i amb moltes ganes de donar la volta a aquestes polítiques que s'estan aplicant a la ciutat i que no deixen de ser polítiques derivades del règim del 78. I bé, ara ja ens hem situat una mica d'on venim i per què estem avui aquí presentant aquesta candidatura i ara sí que voldré presentar-vos en els 4 ponents. I per ordre d'intervenció, el Francisco Garrobo és militant de Pirates de Catalunya, del CDR de Nou Barris i de Nou Barris LGBTI, és activista pel dret a l'habitatge amb l'Associació de Veïns de Ciutat Meridiana i pel transport públic dintre de la plataforma Stop Pujades. Jo personalment el vaig conèixer, el primer cop que vaig conèixer el Garrobo va ser, jo no sé si te'n recordaràs, però va ser amb unes xerrades que van fer en el 2014 a Sant Boi sobre el multireferèndum. Perquè per als que no ho sàpiguen, el multireferèndum aquí també es va fer a Cornellà el 2014, impulsat per Alternativa d'Esquerres de Cornellà. Però bueno, el Garrobo, l'últim cop que me'l vaig trobar, jo crec que sempre me'l trobo amb tots els araus, perquè va ser davant de la seu del BINES, davant de la seu de la CUP, el 20 de setembre, quan la Policia Nacional volia entrar sense ordre judicial. I de fet allà també hi eren l'Albano, l'Eulàlia. Per tant, això ja diu molt dels ponents que tenim avui aquí. La Meritxell Romances, aquesta jo crec que també la coneixeu ja molt, aquí al barri, és bibliotecària de professió, compromesa, molt compromesa amb Cornellà, des de diferents iniciatives sorgides a la ciutat, com ara, jo crec que va començar amb el Stop Eurovegas, el 15M, l'Ateneu de Cornellà, és membre de l'Alternativa d'Esquerres de Cornellà i ha estat sempre amb tots els araus, el 8 hores de contes, jo què sé, el Toc de Cor, no està tot arreu. I ara és la nostra regidora a l'Ajuntament de Cornellà, de l'Alternativa d'Esquerres de Cornellà, Pirates de Catalunya. Jo crec que no m'equivoco si dic que és una persona molt estimada per totes nosaltres, no només per el compromesa que està en aquesta ciutat, sinó sobretot és per la seva honestedat i generositat. L'Albano Dante, és que jo crec que tothom el coneixerà, és periodista conegut per la seva feina a Cafè amb Llet, per el seu activista en l'àmbit de la salut, del dret a la salut, va signar el manifest fundacional de Podem, en va ser secretari general a Catalunya i va ser diputat al Parlament. Ara segueix defensant les seves idees a Som Alternativa, després que el fessin fora per defensar el dret a l'autodeterminació. L'Alvaro també l'hem tingut a Cornellà. Jo el vaig conèixer per primer cop, i potser tampoc no se'n recordarà, a l'Ateneu, quan va fer una xerrada per parlar d'això, de la corrupció i l'opacitat a la sanitat pública catalana. Estem encantats de tornar a tenir aquí a Cornellà i sobretot per mantenir-se ferm en la defensa d'allò que creu, costi el que costi. I l'Eulàlia Reguant és matemàtica, especialista en finances ètiques, ha treballat en l'àmbit del tercer sector, a CETEM, a Justícia i Pau, a la FEDE.cat, la Federació Catalana d'ONGs, va formar part de la intersindical PSC, va ser diputada al Parlament i ara és regidora a l'Ajuntament de Barcelona per el CUP Capgirem Barcelona. Amb ella també vaig coincidir durant una època de Justícia i Pau i la conclusió que jo tinc és que és una dona, a més de molt intel·ligent, una lluitadora incansable, la veritat. Pues res, dono pas als ponents, començant per Francisco. Primer de tot, moltes gràcies per venir, moltes gràcies també per la presentació, que ha sigut, jo crec que ha dit més currículum del que tinc de veritat. Jo vinc a parlar
a parlar per Pirates i a més aniré davant de dues de les persones amb més dignitat que van haver-hi al Parlament a l'anterior legislatura, una des del punt de vista del sector independentista i una altra perquè des del seu partit i des d'on estava va defensar la democràcia, que jo crec el que ens uneix a molts i també aquí a Pirates. Sí que volia, abans de començar, fer un esment a totes les que ens falten. Avui porto la samarreta de l'Adri, que està a Bèlgica, i com ell, tota la resta d'exiliades i de preses polítiques, que jo crec que és important i necessari que tots els actes els recordem. I totes les que seran, també, o que poden ser, i ja no només als països catalans, sinó també el company de Distrito 14 a Madrid i la resta de represaliades, com va passar a Múrcia i tot això, no? Però, bueno, m'havien demanat que jo parlés de municipalisme de ruptura i el per què, com tres partits tan diferents, o que poden semblar tan diferents com Pirates, com Som Alternativa, i com la CUP, a més d'Alternativa d'Esquerres de Cornellà, ens podem trobar en una candidatura i com podem treballar de manera conjunta. I jo crec que és molt important posar sobre la taula les coses que ens arriben, que ens uneixen a totes les persones que creiem que el municipalisme i que els països catalans es faran des del municipi, des dels nostres barris, des dels nostres carrers, des dels nostres pobles. Podem parlar de moltes coses, jo he agafat alguns punts, com per exemple tornar la sobirania al poble. Jo crec que és un dels eixos principals que han de portar totes les candidatures de ruptura. S'ha demostrat que els municipis, s'ha demostrat que els ajuntaments i que la Generalitat té un techo, no es pot passar d'allà, i si no empoderem a la gent, si no tornem la sobirania de les institucions a la gent, a la població, a les nostres veïnes, no aconseguirem en cap moment poder trencar ni amb el règim del 68, ni amb el capitalisme, ni en cap tipus d'elements que ens suprimeixen, com per exemple l'heteropatriarcat. Lluitar contra la corrupció, jo me'n recordo de l'Albano i del seu cafè amb llet, com va posar sobre la taula molts casos de corrupció, com han fet el grup de la CUP Crida Constituent al Parlament de manera reiterada, inclús quan alguns deien que algunes detencions o que algunes investigacions per corrupció eren cosa de Madrid, eren coses denunciades per la CUP Crida Constituent al Parlament, trobades gràcies al treball que es fa també a les institucions per poder trobar i poder treure aquesta informació per denunciar casos de corrupció. Jo crec que ha de ser també un dels nostres eixos principals. Com fem que les institucions tornin a ser almenys dignes. Ja no dic que siguin l'eina per trencar, però almenys que no robin a les nostres veïnes. I a part de tot això, una candidatura com aquesta, així com la CUP Capgirem Barcelona, on estem tant l'Eulàlia com jo, també crec que han de teixir alternatives més enllà de la institució, teixir alternatives als barris, als pobles, als carrers. Al final, si esperem que tot ho faci la institució, estarem fora de lloc. Sense anar més lluny, les lluites per l'habitatge han demostrat com des de l'autoorganització ja no només es pot defensar l'habitatge de cadascuna de les veïnes, sinó a més es poden fer alternatives. El bloc de Sants, que ha fet una ocupació sencera d'un bloc i com totes les veïnes donen recolzament, sense anar més lluny, Ciutat Meridiana, on jo també estic, on defensem a les persones que estan ocupant pisos de bancs i sobretot de fons voltors, que és qui s'està carregant el nostre sistema d'habitatge. O recuperem l'habitatge, o recuperem i generem aquestes alternatives, o en cap moment la institució podrà fer res. S'està veient com els ajuntaments del canvi estan topant-se amb la realitat, i la realitat és que estan controlats per l'estat espanyol, estan controlats per un sistema capitalista que no els permet fer res, i les promeses de zero desnonaments es van quedar això, en promeses. Cada dia continuen havent desnonaments, cada dia continuen havent persones que els hi tallen la llum, l'aigua i el gas per no poder afrontar, es parla molt de pobresa energètica. Doncs tot això s'ha de fer des de l'organització i des de l'autoorganització popular, des dels nostres carrers, perquè si no serà impossible bastir cap tipus d'alternativa. Però això sí, és important que totes les candidatures pensin també
i sobretot, ara estem parlant de Cornellà, que pensin també que existeixen persones que són minoria també, persones gais, lesbianes, transexuals, bisexuals, les dones, des d'un punt de vista feminista, les persones amb mobilitat reduïda. Una candidatura no es pot construir mai deixant a persones enrere. Una candidatura no pot estar mai a esquenes de totes les veïnes, del 100% de les veïnes, sinó únicament de les que podem tenir sort i avui estar aquí i no, per exemple, estar buscant com donar de menjar a les seves filles o no podent-se mover de casa perquè no tenen un ascensor com per poder baixar al carrer de manera habitual. És important que totes les candidatures pensin que si no sumem totes i no lluitem contra tot tipus d'opressió, ja no només la nacional o la de classe, sinó també l'opressió de l'heteropatriarcal, l'opressió de totes aquelles que pensen que una persona normal és únicament la persona blanca, hetero, cis i que pugui moure's sense cap tipus de problema. Hem de trencar amb això i hem de fer candidatures que siguin el més inclusives possible i sobretot que tothom es senti representat per elles. I al final tot això el que significa és que hem de bastir la ruptura des dels nostres municipis. Hem de bastir tota ruptura contra el capital, contra el patriarcat des dels ajuntaments i des de les assemblees municipals. Però hem de fer feina a les institucions, i me'n recordo ara que he vist un vídeo arribant en tren que has penjat fa una estona a l'Instagram on fa un any tothom parla de les lleis de ruptura, però aquí el senyor Albano va parlar del documental de Tarajal i com els partits, el PSOE, el PP i Ciutadans es van negar a investigar això al Parlament. Doncs és necessari donar altaveu perquè al final aquesta autoorganització popular permet que nosaltres donem veu a casos com, per exemple, el 4F i d'altres que s'han vist i que al final l'autoorganització popular ha generat unes informacions que tots els mitjans i tots els partits grans volen tapar i al final, amb petites intervencions des d'un escó, des d'un ajuntament o des d'un vídeo a YouTube poden aconseguir que la gent conegui tot el que va passar al 4F o a Tarajal, a la frontera sud d'Europa, i que conegui tot el que ha passat i que pugui fer-se una idea de com són les nostres institucions, com és el poder que ara mateix no sé com definir ara mateix a l'estat espanyol. I tot això es vesteix i jo crec que tot això es veu en el que va ser la major autoorganització que ha viscut aquest país, com va ser l'1 d'octubre, i com es va organitzar. Al final les institucions no van fer res, perquè si per elles fossin, s'hagués anul·lat el referèndum. On la veritat es va fer el referèndum, va ser als carrers, va ser quan totes les veïnes van ocupar els col·legis i van dir que donava igual que diguessin que el referèndum es suspenia o no, que el referèndum s'anava a acabar, que es faria tota la votació, que a les 8 es tancaria i que es recomptarien les urnes. I jo crec que això ho hem de fer en tots els àmbits de la nostra vida. Tot el que no arribi a les institucions hem de trencar i hem d'anar més enllà. Sempre en el suport d'espais de ruptura, com pot ser Alternativa d'Esquerres de Cornellà, però sempre pensant que o la gent s'autoorganitza o la gent pren el poder o no podrem aconseguir res. I jo crec que ja m'he... Moltíssimes gràcies i dono pas a la companyia. Ara. Ja està. Soc alta, jo també. Bé, gràcies. Bona tarda a tothom. Primer de tot, li dono les gràcies a la meva companya Olga per aquesta presentació tan tendra que, de veritat, gràcies, Olga. Després, us volem donar des d'Alternativa d'Esquerres de Cornellà les gràcies a tots vosaltres per ser avui aquí, per respondre a la nostra convocatòria. No tingueu cap dubte que el vostre escalf, que avui, sobretot, però també els darrers anys, és un dels motors d'Alternativa d'Esquerres. Així que de tot cor, gràcies per ser-hi.
Evidentment, agrair els ponentassos que tenim aquesta tarda amb nosaltres. També els donem les gràcies per dir que sí a la nostra convidada. A continuació, i com ja havia iniciat la Olga, us volem comentar els punts de ruptura d'Alternativa d'Esquerres de Cornellà, la base sobre els quals bastirem el programa polític amb el que volem concórrer a les eleccions municipals del mes de maig del proper any en una candidatura conjunta i de ruptura amb la CUP, amb Pirates i amb Som Alternativa. Teniu uns tríptics a les cadires on esteu asseguts i assegudes i és una mica el que anirem comentant per si algú es perd, doncs podeu recórrer el díptic, d'acord? Com també havia dit la companya Olga, la nostra segueix sent una proposta amb una voluntat fermament transformadora. Volem sacsejar i canviar per fi Cornellà tant des de la política municipal com des del carrer, com sempre hem dit des d'Alternativa d'Esquerres de Cornellà, perquè ja en tenim prou d'unes polítiques municipals d'aparador, d'apologia del totxo i de l'especulació. Això els cornellanencs i cornellanenques ho coneixeu molt i molt bé. En tenim prou de polítiques d'improvisació, de poca serietat, del clientelisme endèmic, d'això també sabeu molt bé del que parlo, de l'absència d'una oposició durant anys, d'una oposició ferma i contundent. Cornellà, creiem que Cornellà i la gent que hi vivim mereixem una altra política municipal, mereixem un ajuntament radicalment diferent, mereixem per fi que es trenqui aquest règim del 78. Per començar, doncs, primer punt de ruptura. Exigim el dret a decidir-ho tot. Volem ser una ciutadania activa i apoderada, amb poder de decisió sobre els afers municipals i tot plegat articulat mitjançant consultes i assemblees obertes. Perquè l'era de la política de despatxos i de les consultes de passo que t'emboli, això també us assegurem que són realment de passo que t'emboli, a les que ens té acostumades del corrent del PSC s'han d'acabar. Valgui d'exemple la darrera consulta sobre Can Vegueria, que si no sabeu de què va us ho expliquem amb molta alegria i molta calma i veureu que de consulta en té molt poc. Diem això perquè el nostre Ajuntament ha de ser l'expressió de les necessitats socials i les lluites populars i en cap cas ha de ser el cortijo al servei dels partits i dels seus interessos. Volem exercir sense concessions el dret a l'autodeterminació i això, sens dubte, implica poder decidir la relació que volem amb l'estat espanyol, però també volem participar activament en les decisions referents a la nostra ciutat. Volem prendre part i ser sobiranes en totes les decisions. Volem poder popular a Cornellà. Vamos pel segundo. Refermem el nostre compromís per treballar per uns serveis públics de qualitat i de qualitat excel·lent, d'accés universal i gratuïts que donin resposta a les necessitats de les cornellanenques. Estem parlant des de la salut, a l'ensenyament, als serveis socials o a la cultura. Perquè és vergonyant com el govern del PSC d'aquest Ajuntament desprecia i descuida aquests serveis públics amb una no gestió o una gestió pèssima i com ha posat en mans d'empreses privades part de les escoles bressol, per exemple, els serveis d'atenció als joves, entre altres serveis, per no parlar de les grans contractes de neteja d'equipaments municipals o bé de gestió de residus. La nostra aposta, doncs, està més que clara. Municipalitzem els serveis, creem així feina digna i caminem paral·lelament cap a l'economia social i solidària, la que ha de posar al centre les persones, el medi ambient i el territori i no el lucre d'uns quants, i que ha de ser una alternativa a l'especulació urbanística. A dia d'avui, us ho assegurem, l'única via de desenvolupament de la ciutat que contempla l'equip de govern i els seus socis, tal i com ens trobem ple rere ple. Que bec aigua, perdoneu. Per altra banda, i seguint amb aquest punt, manifestem la nostra insubmissió a la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, la l'Arsal, que limita la prestació de serveis públics per part de les administracions locals, així com també ens comprometem a inaplicar les contrarreformes laborals de PSOE i PP. Seguim amb el tercer punt de ruptura. Seguim parlant de posar les persones al centre
En aquest cas, parlem de superar totes les discriminacions, d'erradicar el masclisme, la LGTBI-fòbia, el racisme des de l'Ajuntament, però també ens comprometem a fer-ho dins de la pròpia candidatura. Defugint una política de façana que no va a l'arrel de les opressions ni aporta solucions reals. Situem el feminisme de classe com a eix vertebrador de la nostra acció col·lectiva, per així esdevenir socialment iguals, humanament diferents i totalment lliures. Una llibertat que també volem exercir en l'espai públic de la nostra ciutat. Places i carrers han d'esdevenir espais de convivència, de socialització. Per això cal un model de ciutat que ho tornem a repetir, situï les persones al centre i que aposti per la sostenibilitat a tots els nivells. No volem més pisos en aquesta ciutat, no volem barris nous, tenim vivendes de sobres i moltes de buides que es poden utilitzar. Destronem el cotxe com el rei d'aquesta i de totes les ciutats i apostem per transport públic i per mitjans de transport actiu, com ho són la bicicleta o l'anar a peu, simplement. Volem, amb tot això, que la vida retorni als carrers de Cornellà. Volem que es protegeixi el petit comerç de proximitat front als monstres, que també coneixeu molt bé, que són les 3 grans superfícies comercials i diverses cadenes de supermercats que tenim al nostre municipi i que malauradament capitalitzen tant el consum com l'oci. I volem també que aquesta vida a l'espai públic es materialitzi en unes propostes culturals de creació lliure i autogestionada, de proximitat i popular, i en un esport també alliberador i a l'abast de tothom. Vaig pel 5è ja. El 5è punt de ruptura no és altre que el nostre compromís a sotmetre aquesta candidatura i els seus càrrecs públics al mandat i fiscalització de l'Assemblea en la que tothom hi ha de poder participar en igualtat de condicions, sense jerarquies ni opacitats. Els nostres càrrecs públics són i seran revocables. Tenen un mandat limitat a 8 anys i els seus ingressos no podran superar en cap cas els 3 salaris mínims. No accedirem mai a tenir un portaveu que cobri 50.000 euros, com és el cas dels grups municipals de PP i Ciutadans al nostre Ajuntament. Tampoc tindrem assessors a raó de 35.000 euros anuals que surten de les arques municipals, com el cas d'Iniciativa per Catalunya o Esquerra Republicana per Catalunya. No governarem amb qui practica polítiques de dretes. Ho vam dir en un inici i ho seguim dient. Ni amb el PSC ni amb els seus socis de govern fins a dia d'avui, Iniciativa i Esquerra Unida, ja que aquests han estat els garants de les polítiques neoliberals de l'equip de govern. I tots plegats, escudant-se en la legalitat i alguns en una equidistància sospitosa, no han fet ni un sol gest cap a les cornellanenques que vau patir la repressió de l'1 d'octubre o cap a d'altres cornellanenques que no poden expressar-se lliurement. Ara i sempre, a Cornellà i arreu, esclafem el feixisme, reivindiquem la llibertat d'expressió i aturem la deriva repressiva d'aquest estat. I acabo. Per un municipalisme feminista, republicà i compromès amb el dret a l'autodeterminació. Aquest és el Cornellà que volem, aquest és el Cornellà que defensarem des de la candidatura de ruptura d'Alternativa d'Esquerres, la CUP, Pirates i Som Alternativa. Tant de bo comptem amb tots vosaltres per tirar-la endavant i per fer-la dia a dia més gran. Moltes gràcies. L'Eulàlia me diu 10 minuts, em coneix, he estat 2 anys al Parlament. Bueno, vull demanar un aplaudiment per la Carme Forcadell, que s'ocupava de fer que jo no m'allargués massa en el Parlament i que la vaig anar a veure fa 2 dies a la presó i que està a la presó perquè a aquesta mateixa hora en el Parlament de Catalunya volia deixar-nos parlar. Bé, en primer lloc, gràcies per la invitació, per poder venir, per poder compartir amb la gent de Cornellà. Jo a Cornellà també tinc molts records. Recordo quan veníem amb la furgoneta plena de cafès amb llet
hi havia molta gent que ens deia ostres, però si feu una revista que denuncia la corrupció i no teniu diners per pagar repartidors, i vam dir, no, això la gent ja s'encarregarà. I va haver-hi gent que diu, això la gent no ho farà. Me'n recordo que vam arribar al Baix i vam arribar a Cornellà, i hi ha gent aquí que... I vam dir, escolta, mira, tenim això no surt per la tele, això no surt en els mitjans, però nosaltres ho volem explicar, ens ajudeu? I sí, a Cornellà també va haver-hi una gent que va dir jo m'implicaré, dedicaré temps de la meva vida a intentar canviar les coses, encara que sigui en un gest tan petit com portar una revista a una fleca i dir, escolti, miri si això. Potser no li han explicat tota la veritat, no sé, sobre l'Hospital Brogi. I ahí lo dejo. Després parlem de l'Hospital Brogi, si voleu. Vaig per feina, que si no l'Eulàlia em tallarà, perquè es veu que té moltes ganes de parlar ella. I m'ho he apuntat. M'he apuntat com 4 punts. El primer, per explicar una cosa que sempre faig quan vaig a algun lloc a parlar. I em miro els resultats del 21 de desembre. No? Quan vaig a un lloc dic, aviam què va passar el 21 de desembre, una mica com a termòmetre, no? Aviam a quin lloc vaig, quin espai, si m'han convidat, doncs, aviam qui són o on viuen aquella gent. I vaig veure els resultats que s'assemblava molt al meu poble, on un 80% de la població havia votat unes coses i un 20% una altra. El que passa que en el meu poble és justament al revés. En el meu poble gairebé un 80% de la població va votar o partits independentistes o partits autodeterministes, no? Per entendre'ns, gairebé un poble de Girona. Això que en diuen de tractòria, no? 80% de persones d'aquell poble, el meu, que diuen, escolta'm, ruptura, cal votar, cal expressar-se. I aquí també, però al revés. Aquí em sembla que gairebé un 70 i pico % han votat el bloc del 155. I això és una realitat. I l'he descobert quan... Aviam, que em sonava, Em sonava, però no em volia deixar portar pels prejudicis. I dic, anem a mirar, aviam exactament què va passar. Tela. Dic, segurament no importa, perquè no crec que gaires votants del 155 vinguin a l'acte on jo hi vaig. Llavors puc parlar com si aquell 80% no existís, no? I parlem l'altre 20%. Però jo crec que no ho podem fer. No podem fer veure que el 80% dels nostres veïns i veïnes no existeixen. No podem fer veure que gairebé el 40% dels nostres veïns i veïnes a Cornellà han votat a Ciutadans. Això és una realitat. És una realitat amb la que ens trobem. Bueno, jo menys, vosaltres més. Una realitat amb la que ens trobem i que hem de tenir molt en compte a l'hora de fer política, perquè al final fer política vol dir que hem de buscar maneres de treballar i de fer millor la societat. I amb un 80% que vota Ciutadans, doncs no es pot mirar cap a una altra banda. I llavors què fem? Jo intento dir, bueno, lo del meu poble no és la realitat de Catalunya, òbviament, lo de Cornellà no és la realitat de Catalunya, però són realitats que conformen aquest país tan divers, no? I que alguns volen fer veure que aquesta diversitat és divisió, que aquesta diversitat és enfrontament, però jo crec que una de les coses per les que hem de treballar, i crec que és una cosa que ens uneix als que estem aquí, i crec que a la gent que hem fet un recorregut en els últims temps, que és no podem, hem de revelar davant la idea que ens volen transmetre que aquesta és una societat trencada. Ells volen, òbviament, que sigui una societat trencada i crec que està a la nostra mà demostrar que no, o, encara més, impedir que això passi. I això s'impedeix treballant, no negant-ho.
La foto global, jo tampoc me la crec, no? Que diu, mira, hi ha la meitat que són indepes, l'altra meitat que no són indepes i aquí ens barallem tots i totes. De veritat, estava fent comptes, 47% d'independentistes, 46% de votants del bloc del 155, un 7% que a vegades no se sap ben bé què vol o què diu, no? I això, diguéssim, és la realitat global que tenim els veïns del meu poble, els veïns de Cornellà, i que amb això hem de treballar amb aquest objectiu, de que la societat treballi cohesionada, de que ningú quedi enrere, de que els de sempre deixin de robar, i hem de trobar la manera. I ja que no m'agraden molt els percentatges, però sí que hi ha altres realitats a les quals tampoc hem de girar l'esquena i que crec que són la nostra gran oportunitat com a gent d'esquerres i gent de progrés. Ho neguen, però hi ha un 80% de gent que li sembla bé que hi hagi un referèndum d'autodeterminació. Això fa anys que és així, ells ho neguen. Hi ha un 80% de gent que li sembla que lo de la monarquia és un escàndol. Avui heu vist que la Fiscalia ha decidit no investigar les gravacions de Corina. Jo m'imagino que ara devem ser un 85%. No vull pensar que aquestes coses... I això és una realitat també de la nostra societat. Hi ha un 80% de gent, i això ho dic en un estudi del diari de La Vanguardia, que tampoc és sospitós de rojo separatista, que diu que un 80% de la nostra societat, doncs, fins i tot no sent independentista, no està d'acord amb que Carme Forcadell i la resta de presos i exiliats estigui patint la situació que està patint. Clar, aquí hi ha una qüestió matemàtica. Si els independentistes són un 47%, si a això li podem sumar el 7% d'aquest espai intermig, podem dir autodeterminista, com a mínim les seves bases, doncs els números no surten. Això vol dir, matemàticament, si no Eulàlia després em corregeix, que és matemàtica, que hi ha molts d'aquests dels nostres veïns que han votat a partits del bloc del 155, que estan farts de la monarquia, que estan farts de la repressió i que estan farts de que els robin. Això ens hauria de donar alguna pista de lo que hauríem de fer o quins són els espais o els nuclis o les línies amb les quals podríem treballar. Jo em nego a pensar que tots i totes les persones que han votat Albert Rivera són tan fatxes com Albert Rivera. I tant que deu haver-hi. Però no em crec que el 80% dels nostres veïns a Cornellà siguin uns fatxes sense vergonya com Albert Rivera o com Iceta, que va amenaçant dient, si feu això els presos us tindran pitjor. No em puc creure que el 80% de Cornellà siguin el que són aquests que diuen que es representen. Els van votar, efectivament, els van votar, però jo no em crec que siguin així i és tasca nostra parlar amb els nostres veïns. És tasca nostra parlar amb els nostres veïns per desfer aquest entuerto, perquè es pot desfer. És veritat que hi ha qüestions que ho fan molt complicat, perquè dius, bueno, sí, no són tan fatxes i tal, però voten al Rivera, però voten al Bió. Hosti, estan molt desinformats. La gent, ningú... Jo intento pensar que els nostres veïns no són tontos, que els nostres veïns les seves raons tindran. Doncs anem a posar raons sobre la taula. Aquesta hauria de ser la gran tasca i el gran repte que tenim. És veritat que tenim un problema. Els mitjans de comunicació... Ui, ja m'he passat. Acabo, me queden un punt i mig. Els mitjans de comunicació, una de les seves tasques fonamentals des de fa temps és impedir que ens trobem en aquest 80%, per exemple, que no vol els presos polítics o que no vol la monarquia. Segons Arrimadas, el 50% de la població li encanta el rei. I això és mentida.
Segons Arrimadas, el 50% de la població li encanta que hi hagi presos polítics, i això és mentida. Però els mitjans de la banca, de la Caixa, del BBVA, del Sabadell, del Santander, bueno, uns quants més, volen impedir que siguem capaços de veure aquests punts de connexió. Bé, és veritat, també mirant els resultats del 21D he vist que a Cornellà viuen com 90.000 persones i és veritat que aquí som bastants menys. Algú podria pensar, ostres, guai, i guai la candidatura, i guai tot, però com ho fem? Pues jo estic segur que amb la gent que hi ha aquí hi ha la llavor indispensable, no sé si suficient, però indispensable per anar a conquerir i a trencar les mentides a través de les quals ciutadans i tots aquests i els seus mitjans de la banca ens volen dividir i impedir que ens trobem dintre de la nostra diversitat. I aquí crec que és on entra la importància de lo que es fa avui i de lo que s'està fent a tants llocs a mesura que s'apropen les eleccions municipals. Bueno, hi ha unes eleccions, s'han de fer unes llistes, has de presentar-les, hi ha unes negociacions, aviam qui és el cap de llista, no sé què, no sé quant. Bueno, i ens presentem a les eleccions municipals. Això s'ha de fer, les institucions estan allà, són nostres també, hem d'anar allà, però potser el més important és que al voltant d'aquests debats, de com ho fem, de com ens trobem, de com ens organitzem, la institució al final és una part més. La institució és una part més i no segurament la més important, però sí que ens trobem aquells que puguem compartir aquestes ganes enormes de trencar les mentides del 155 i treballar plegats. I això es pot fer des d'allà. No cal esperar al maig i anar i votar. Sobretot, això mai, però sobretot en unes municipals, una candidatura com aquesta que permet que un munt de gent, que jo crec que són prous, permeteu-me el parèntesi bíblic, els apòstols eren 12 només. Mira, acabo. Clar, quanta gent, quants votants d'aquest 80% del 155, quants votants del PSC saben com es va robar en la construcció de l'Hospital Moisès Broggi? Perquè es va robar milions d'euros que es van robar, que es van pagar 2 cops per la mateixa obra per fer el Broggi, que es van pagar 2 cops els moviments de terra, que es van pagar 2 cops els planos, i que allà hi havia molts senyors del PSC, també de Cornellà, dient que sí a tots. Quanta gent d'aquella que vota al PSC de Cornellà sap que el Moisès Broggi s'ha emportat més de 50 milions d'euros de sobrecost? Això no ho sap la gent. Ho hem d'explicar. Quanta gent sap que el dia de la inauguració del Moisès Broggi, malgrat les denúncies continuades de la Sindicatura de Comptes i de moviments en defensa de la sanitat pública, malgrat les denúncies constants i les advertències de diverses institucions de que allà s'estava robant, quanta gent votant d'iniciativa sap que aquell dia de la inauguració tothom aplaudia sense preguntar on estaven els 50 milions que van anar a parar a la família Sumarroca i a la Caixa? Això s'ha de preguntar. I si de cas, si algú s'ha equivocat, doncs escolta'm, tothom es pot equivocar, però aquestes coses les hem de saber, perquè si no, els debats que fem són debats sobre el no-res, són debats sobre el que ens diu la Sexta que hem de debatre. Per tant, la idea d'unitat és molt engrescadora, però la unitat se construeix mirant a la cara a la història, la unitat es construeix mirant la realitat i la unitat es construeix discrepant. Jo crec que amb tot això teniu molta feina, 80%, molta sort i segur que si s'aconsegueix serà també per el que estem intentant fer. Gràcies. I ara tinc el plaer i l'honor de deixar-vos amb l'Eulàlia Reguant.
que de tot això en sap molt i molt. Deu ser que aquest aniversari d'aquests dies de passar 18 hores tancats a l'hemicicle t'ha fet com... No sé. Bé, jo per començar, moltíssimes gràcies per estar aquí, per tota la gent que omple la plaça. No em puc estar de dir que no podia dir que no a venir aquí, perquè no podia dir que no a venir a l'únic espai polític que fa oposició a algú que jo també conec. Conec la prepotència, el despotisme i l'opacitat del senyor Balmont, perquè és el vicepresident de l'AMB. I l'AMB, la reina de les institucions opaques, poc democràtiques, poc transparents i allunyades de les institucions, és un dels llocs on el senyor Balmont, alcalde de Cornellà, es considera amo i senyor i ha generat una estructura clientelar i de col·locació directa de càrrecs del PSC de manera directa. I és algú que 2 cops al mes me'l trobo als plenaris o a les juntes de portaveus de l'AMB. Per tant, donar suport a qui planta cara i qui li canta les vergonyes i li fa d'oposició és un autèntic plaer i un autèntic honor, i espero que ho continuï fent de manera sistemàtica i que, per tant, algun dia sigui ell qui faci d'oposició a qui realment està al carrer i treballa per la gent, no com ell. No, però jo volia dir això perquè crec que era de rebut, de la mateixa manera que una prèvia, no? També és ara mateix a Tarragona hi ha un acte organitzat per la CUP amb voluntat de mostrar la solidaritat i el suport a totes les persones represaliades pel simple fet d'exercir el dret a l'autodeterminació. I per tant avui és de rebut recordar les preses i les exiliades, però recordar també les més de 1.200 persones que estan sent represaliades de diferents maneres per haver votat l'1 d'octubre, per haver-se manifestat el 3 d'octubre, el 8 de novembre, o per haver fet la seva simple feina, com és donar classe i explicar als alumnes què és el que està passant. Per tant, aquestes persones també les hem de recordar permanentment, perquè hem de recordar que aquesta repressió del règim del 78, aquesta repressió que busca silenciar, és un dels pilars bàsics en els que se sustenta aquest règim que va construir els poders de l'Estat, però va construir els municipis tal i com els coneixem actualment, que va construir i ha donat cobertura a aquests ajuntaments, a aquesta institució o administració local, que en lloc d'estar a prop de la gent, està lluny de la gent, que en lloc d'estar al servei de la gent, està al servei de les elits. Aquestes institucions que cada cop tenen menys capacitat per decidir i cada cop més estan supeditades als interessos d'uns pocs. Això també és règim. Els ajuntaments i les administracions locals són també règim del 78 i és per això que defensem i treballem en una clau de municipalisme de ruptura, perquè és també des de baix, des de les institucions més pròximes a la gent, que hem de treballar per combatre el règim, per tombar el règim, per capgirar absolutament aquestes institucions. Des de baix també podem tombar el règim, podem construir alternatives absolutament diferents que posin les necessitats de les persones, de les classes populars, de les treballadores al centre, al contrari de com es va fer i s'està fent des de fa més de 40 anys. Perquè en aquest marc municipalista, no? Parlem ara molt de municipalisme perquè sí, perquè al maig hi ha eleccions, però independentment d'això, no pensem només en les eleccions, parlem o pensem en el municipalisme entès com l'espai on vivim, on ens relacionem, on treballem, on generem comunitat i on volem participar. Podria dir on participem, però és mentida perquè no ens deixen participar. Per tant, on volem participar i on volem incidir. És en aquest marc on no podem obviar que hi ha hagut en els darrers anys i sobretot en els darrers temps una sacsejada social i política que ha canviat o que ens fa ser encara més responsables i ens dona un paper més clau a aquells que defensem que des del municipalisme, un municipalisme de ruptura i transformador, podem fer moltes coses. Perquè si mirem les darreres vagues generals, el 3 d'octubre, el 8 de novembre, el 8 de març, veurem que això ha significat un canvi quantitatiu, però qualitatiu també, en la nostra capacitat i en la capacitat de la gent d'organitzar-se, d'autoorganitzar-se, de mobilitzar-se, de defensar-se, de generar estructures reals de contrapoder. Ha estat un espai en el municipi també, totes aquestes vagues generals, essencial de construcció. I és que, a més, aquesta sacsejada social i política també significa un abans i un després en la consciència política, malgrat el 80% que deia l'Albano del 21D.
significa també un canvi qualitatiu i quantitatiu en la consciència política de la gent, tot plegat. I per tant, des del municipalisme, des d'aquesta idea de municipalisme, també tenim una responsabilitat i un paper indispensable, perquè vam tenir un paper per construir aquesta organització i aquesta mobilització, i tenim un paper i una responsabilitat per mantenir-ho, per enfortir-ho i per eixamplar-ho, ara que es parla tant d'eixamplar. Perquè la conquesta dels carrers i la utilització, la concepció de la nova utilització de l'espai públic, això que ara diuen que ha de ser neutre, com si que no hi hagi simbologia vol dir que és neutre i no s'obviï que llavors qui domina l'espai públic és el poder, perquè no deixa de ser una creació del poder l'espai públic, per tant no podrà ser mai neutre. De fet, hi ha qui diu fins i tot que l'espai públic no existeix. Són els carrers de tota la vida. I el que hem cantat és que els carrers seran sempre nostres. No hem dit l'espai públic serà sempre nostre. Hem dit els carrers seran sempre nostres. Per tant, però aquesta reapropiació, aquesta conquesta dels carrers ha de ser i és un marc referencial de com volem construir les coses i com volem canviar les coses. És en aquesta idea, en aquest nou marc, no? Ho concebem com una idea o com una lluita indestriable. La conquesta del carrer és indestriable del procés de transformació o de la política de ruptura que volem dur a terme, i és per això que parlem de municipalisme de ruptura, i és per això que parlem que el municipalisme no passa exclusivament o que no és només ocupar butaques al saló de plens dels ajuntaments. Llavors no hi ha ni ruptura ni transformació, sinó hi ha assimilació. Nosaltres tenim clar, o volem tenir clar, la combinació del carrer, de l'organització fora, amb els salons de plens o les butaques. És per això que parlem de municipalisme cada dia, no parlem de municipalisme només quan s'acosten les eleccions. I amb aquesta nova sacsejada, amb aquesta nova consciència política, que no només ve d'aquesta última onada, sinó que ve del 15M, però que ve de l'1 d'octubre, del 3 d'octubre, i etc., és que el municipalisme de ruptura pren més força i està prenent més força com un espai obert, com un espai en moviment, com un espai mobilitzat i com un espai enxarxat, com un espai que busca, un espai polític que busca fer front també a aquestes oligarquies locals que porten visquent del poder des de l'any 78, aquestes oligarquies locals que poden ser de dretes o poden utilitzar la paraula socialista i ser de dretes, però que no deixen de ser oligarquies locals que ara, però, es veuen tensionades, es veuen sacsejades per tot el que ha passat, i per tant és ara també quan tenen por, i quan tenen por de fet és quan més dures es posen i quan més reprimeixen, però que ara també veuen com sí que hi ha avisos de que en diferents etapes aquest poder que han ostentat durant anys perilli. I per tant el municipalisme de ruptura el que busca és articular projectes d'unitat popular, projectes per la gent, però no només projectes per la gent, sinó projectes amb la gent i projectes de la gent. I com deia, no es pot reduir només a ocupar butaques als salons de plens, sinó que es tracta de generar estructures de poder popular, estructures que plantegin polítiques des del poble i des de l'Ajuntament, que plantegin la combinació de les polítiques que venen des de fora, de l'autoorganització de fora, i que arribin a dins, i a l'inrevés, que el que es parla a dins surti a fora, polítiques que siguin l'embrió d'aquest procés que volem de canvi, d'aquest procés que volem de transformació social, econòmica i política. I és en aquesta combinació que construïm i sumem i som més forts. I aquesta combinació per què és indispensable? Doncs perquè la construcció de la plena sobirania i la consecució de la plena sobirania és una necessitat imprescindible. Ho ha estat sempre, però ara ho és més que mai. I ho és més que mai per tal de donar resposta als límits que sortia abans, que marquen lleis com l'Arsal, que marca aquest règim del 78 que ha construït els ajuntaments així com els coneixem, però que marca també la Unió Europea, aquesta Unió Europea del capital i de la guerra, que el que fa és imposar normes que impossibiliten
donar resposta a les necessitats dels pobles i de les ciutats, en definitiva les necessitats que tenen les classes populars i treballadores per poder viure. I és per això, i aniré acabant, que en aquest marc i en aquest procés de sumar, d'estar oberts, en moviment, mobilitzats, enxarxats, i aquí a Cornellà passa per Alternativa d'Esquerres de Cornellà, per Pirates, per la CUP, per Som Alternativa, però tothom qui tingui clar que cal construir de manera decidida la plena sobirania, tothom que tingui clar que el que volem és construir la plena sobirania, i la plena sobirania en tots els aspectes, la plena sobirania que ens porti a garantir i a conquistar tots els drets socials i polítics que ara mateix ens són negats, que ens són negats des del 78, però que ens són negats des de les retallades de Convergència, que ens són negats des de la recentralització del PP i que ens són negats per la buidor dels grans titulars del PSOE a Madrid, però que ens són negats també per les elits catalanes. Per tant, qualsevol que vulgui això té clar que hi ha 4 apostes vàlides que són per avançar des de la construcció de la plena sobirania, la garantia i la conquesta de nous drets socials i polítics. I aquestes són les raons que hem d'explicar, que deia l'Albano, i no només les hem d'explicar, les hem d'executar i les hem de desenvolupar. No només es tracta d'explicar a qui el 21D va votar a forces del 155 i li hem de dir no, és que des de la ruptura, des de la construcció de la ruptura des de baix és com aconseguirem drets i garantirem drets. No, també ho hem de demostrar. I això ho sabem fer. Vam fer-ho l'1 d'octubre. L'1 d'octubre, amb una combinació en la que ningú creia. La combinació d'una desobediència civil massiva, amb unes institucions que donaven resposta a aquesta desobediència civil massiva, que estaven al servei d'aquesta desobediència civil massiva. Vam exercir el dret a l'autodeterminació, que després uns altres ens segueixen negant. Però, per tant, de què es tracta quan parlem de construir la plena sobirania i de garantir drets socials i polítics que ara ens neguen? Doncs de repetir les vegades que sigui necessari l'1 d'octubre per tots aquells drets que ara ens són negats. És aquesta la manera i l'única manera que en un règim que cada cop tanca més a clau i a pany i forrellat, que es tanca cada cop més a pany i forrellat, és l'única manera que existeix per conquerir drets. I per tant és l'única manera que existeix per explicar, és a dir, no des de jo tinc la raó, ara tu vine amb mi, sinó és que junts construïm i junts conquerirem els drets i els conquerim com vam fer l'1 d'octubre. I alhora generant eines i espais de participació de la classe treballadora i per tot el conjunt de les classes populars, i per tant l'única aposta vàlida és enfortir i treballar per pobles i ciutats vives, pobles i ciutats que com avui recuperin aquest espai públic, que com avui estiguin en àgores, es trobin, debatin, construeixin i generin comunitat. Aquesta és la base, en el fons, de la unitat popular i del municipalisme de ruptura. Fer comunitat envers aquells que ens volen aïllats, isolats i tancats a casa. D'aquells que diuen que l'espai públic és neutre, com a única via que tenen de dominar-nos i d'impedir que la gent s'organitzi. Per tant, municipalisme de ruptura és organització, és obertura, és unitat popular i sobretot és continuar la lluita com hem fet fins ara. Per tant, moltes gràcies i a seguir endavant. Gràcies, Eulàlia. Justament per poder continuar això que comenta l'Eulàlia, el com fer-ho. Avui aquí sou molta gent del barri i jo aniré ara ja per tancar amb la part més pràctica, i és com ho podem fer. Jo avui veig molta gent jove, gent gran, gent de totes les edats, i des de l'Alternativa d'Esquerres de Cornellà el que volem és convidar-vos a participar en aquest projecte. Com plantegem el com fer-ho? Aquesta candidatura s'haurà de dotar d'un model organitzatiu.
Sempre hem plantejat que aquest model ha de ser assembleari, això per nosaltres és bàsic, però obert a que tothom pugui participar en aquestes assemblees en igualtat de condicions. I la voluntat és sempre construir amb el màxim possible des del consens en aquestes assemblees. El màxim òrgan de decisió per nosaltres i en aquest model organitzatiu és l'assemblea, que plantegem que sigui una assemblea de periodicitat mensual i que, com us dic, estarà oberta a tothom, a militants, col·laboradors, simpatitzants, sempre amb la premissa d'una persona, un vot, però no sent la primera opció del debat al vot, sinó intentar sempre trobar el consens, com us deia. Volem que sigui una candidatura àmplia i participativa i per això hem d'oferir formes de participar que siguin el més flexibles per la gent. Aquelles persones que puguin venir presencialment a l'assemblea, perfecte. Les que no puguin fer-ho, poden fer-ho de manera online o poden col·laborar de manera online. Els que no ho puguin fer de manera periòdica ho poden fer potser de manera puntual. El que volem és que la gent d'aquesta ciutat, perquè si no la candidatura i el projecte no té sentit, participi. El més important és comptar amb vosaltres, amb la gent. Per això, després, al costat de la barra hi haurà uns papers per a aquells que creguin en aquest projecte o que els agradi aquest projecte o apostin per aquest projecte, doncs que puguin deixar les seves dades i, en tot cas, fins i tot marcar la seva manera de col·laborar, d'acord? O de participar. Ja sigui venint a les assemblees, redactant el programa electoral que s'haurà de fer, formant part de la llista electoral, això està evidentment obert també, col·laborant en els actes, ajudant-nos amb les encartellades, vull dir, qualsevol forma de col·laborar és una manera de posar un granet de sorra per poder fer possible això que hem estat parlant durant tota la tarda i sempre que creiem en aquest ideal. Això, evidentment, no deixa de ser una proposta, no és una proposta tancada. Llavors, volem comptar també amb les aportacions de la gent i per això volem convocar-vos, aquells que vulgueu venir, ja estarem encantadíssims que pugueu venir, a l'Assemblea Constituent, que serà el 5 d'octubre al Patronat a les 7 de la tarda. Volem comptar amb tots vosaltres allà per poder dir la vostra i poder-lo fer tots plegats. En aquella assemblea constituent, la nostra idea és parlar d'aquests punts de ruptura que parlava la Mary, també d'aquest model organitzatiu i assembleari que us comento jo ara, i d'alguna manera ratificar-lo. És el punt de partida del que ens vindrà després de cara a les municipals. I si podem també, en aquella mateixa assemblea constituent, parlarem de com iniciarem una mica el debat de com podem començar a preparar el programa electoral i també la llista de primàries. Jo només per tancar, creiem que aquest projecte és molt important per a aquesta ciutat, per donar-li la volta a el que ens trobem cada dia en el saló de plens, i això la Mary en sap molt. Per cert, també us convido a que veieu els plens que es fan l'últim dijous de cada mes, perquè els que no pugueu venir presencialment, que això és normal, que pugueu veure'ls també a través de l'streaming que es fa a l'Ajuntament. És una manera de que veieu la realitat que es viu dins d'aquells plens i quines són les posicions de tots els partits polítics. I res, doncs això, hem de donar la volta a aquestes polítiques. Vull animar-vos a tots i a totes, però vull fer un incís. Vull animar a les dones de la ciutat, perquè estem molt acostumats a que a la política acostuma a haver més homes que dones. I jo crec que necessitem incorporar la visió de les dones i del feminisme molt més a la política, al final per fer una societat més igualitària i, en definitiva, més justa i millor. Per tant, convido sobretot a les dones a que participin. I per últim, l'acte acaba aquí, però segurament voldreu xerrar, tindreu preguntes, voldreu parlar, i si voleu, jo us convido a que ho fem, us convidem a que ho fem tots d'una manera més distesa, amb el servei de barra que hi haurà aquí, amb la nostra birra, la de Cornellà, la Cornèlia, a la que agraïm molt que estiguem també aquí, i a més tindreu els pinxos que ens han preparat la gent del Siloé, que també han estat maquíssims.
I res, els tíquets és taquilla inversa, podeu donar la voluntat, el que vulgueu, i tot el que es recapti serà per la caixa de resistència de l'Anna Gabriel. I res més, aquí s'ha acabat. Ya,